principi, pues, tenint en compte el que és el lema de la taula, que és reflexionar sobre la importància del tall en la renovació de la música tradicional valenciana, pues, intentaré fer-vos mostrar la importància o valorar, no?, la importància que va tenir el tall en tot això de la riproposta. En principi, m'agradaria que comprenguéreu que la música no és només un conjunt de sons que es posen un al costat de l'altre i que l'escoltem i ens agrada o no ens agrada. La música és molt més que tot això, és un fet cultural i social i té un gran poder a l'hora de mobilitzar i de cohesionar una societat. Si no, pregunteu-vos per què, ara amb tot això del Mundial, abans de començar un partit de futbol, per què sona l'himne nacional abans? Per què? Perquè la música és molt més que tot això. Doncs això és una cosa que els estats i les religions han comprès des de ja fa molts segles. I per això han fet ús de la música per als seus interessos, per tal de cohesionar a la seva població. Doncs, al segle XIX, sabeu que és el moment en el qual tot això dels nacionalismes se crea el concepte nacionalista que nosaltres entenem avui mateixa, no? I, a l'estat espanyol, una de les coses que es fa és, utilitzar la música per això, per cohesionar un país que era totalment divers, intentar crear algun mecanisme per a unificar-lo i homogeneïtzar-lo. Per exemple, és en aquest moment, a mitjans del segle XIX, quan s'identifica la música andalusa amb la música espanyola, obviant que en Espanya hi havia altres tipus de músiques. Per què? Pues perquè era la música que estava de moda en aquell moment, perquè era la música més coneguda internacionalment. Val? La qüestió és que es decideix promocionar aquesta música com la música espanyola, deixant de costat les altres músiques. Això, este procés que comença més o menys en aquest moment, culmina amb el segle XX, amb el franquisme. Ja s'ha parlat abans es conegueu la secció femenina, s'ha parlat ja abans d'aquesta secció, que era com una secció de la Falange, que entre altres perles, no?, deia que, per exemple, la dona s'havia d'alçar una hora abans que l'home per tindre preparat l'esmorzar i el desdejuni. Li havia de lligar els cordons de les sabates. I havia d'estar sempre, totes les nits, disposada per a l'home, volguera, tinguera ganes o no tinguera ganes. Doncs, a banda d'això, és una secció que es dedica també a recopilar músiques de l'estat espanyol, creant un corpus musical que pressuposadament poguera identificar-se amb el poble espanyol. La qüestió és que no només va fer aquesta recopilació, sinó que d'alguna manera, no, d'alguna manera no, la va manipular. Val? Va manipular la seva música, va manipular les seues lletres. Per a què? Pues per a treure qualsevol contingut que poguera tindre la música, qualsevol reminiscència ètnica que poguera tindre aquesta música. La qüestió era intentar buscar algo, el que he dit abans, no?, cohesionador de tot un estat que no era res, que no estava cohesionat, sinó que era molt divers. Doncs, què passa amb el País Valencià? Com ha passat en totes les músiques tradicionals, la nostra música tradicional ha anat perdent repertori. Per què? Pues perquè, com també s'ha dit abans, hi ha música que està associada, per exemple, a una feina. Quan aquesta feina desapareix, la música deixa de cantar-se. També la música es va transformant. No és igual la música tradicional, sabem que és de transmissió oral i sabem que no ha arribat a nosaltres com va néixer. Això ja se sap. El que passa és que, diguem que això és, clar, des del nostre punt de vista occidental i del segle XX, segle XXI, que tenim una obsessió també en conservar-ho tot, posar-ho en museus i que no se toqui, que estem, això és interessant, és una cosa que s'ha de fer i tal, però sí que és veritat que la pèrdua d'aquest repertori s'ha de veure com una cosa normal i natural. Vale? Tot, com tot, naix, es desenvolupa i es mor. Vale? El que passa, el problema es deu quan la pèrdua del repertori o la seva substitució, diguem que ve donada per
la imposició d'una cultura dominant sobre una cultura més dèbil. Si a més aquesta cultura dominant té darrere seu el suport d'un estat i la cultura dèbil no, aleshores estem parlant d'una altra cosa. Estem parlant de que aquesta, la cultura dèbil pot arribar a desaparèixer. No cal dir així quina és la cultura dominant i quina és la dèbil. Val? Aleshores, què passa? Pues, en Itàlia, com ha dit Freixina, pues, hi ha uns 5 joves estudiants que pretenen recuperar músiques del sud d'Itàlia amb el suport de musicòlegs i intel·lectuals. Per tant, es pressuposa un treball rigorós. Pues, emprenen aquest projecte de recuperació de músiques, però, com diu Corrado Fogli, que és el director del projecte, una entrevista que li he vist per ahir, que ells en realitat no pretenien fer cap treball de recuperació o de repetició del que feien els avantpassats, ni cap treball arqueològic. Per tant, el que volien era fer algo nou, una cosa nova, però a partir d'elements de la tradició musical. Què passa al País Valencià? Al País Valencià tenim una sèrie de senyors que tenim ahí baix que diuen pues això segurament és una cosa que podem fer nosaltres amb la nostra música i anem a provar a fer-ho. I utilitzen, creen algo nou a partir de l'ús d'elements de la música tradicional valenciana, de l'estètica i de la seva instrumentació, les seves melodies, creen algo nou. Per tant, per tornar una miqueta al principi, per què penso jo que és important el que va fer el tall? Pues per tres coses. No? Primer, perquè penso que van trencar amb l'immobilisme dels folcloristes. És a dir, hi havia una idea, hi havia un concepte que és que bueno, la música tradicional era una cosa que sí, que estava bé per estar ahí, perquè ho feia al poble, però això no s'havia de tocar i era així i ja està. I més si era en valencià, ni pensar-ho. No? Música moderna en valencià, no, això no es pot fer, és una cosa... Ells van trencar amb tot això, no? I això és important, perquè sí que és veritat que tot això que fan els grups tradicionals, els grups de danses, sí que és veritat que és molt interessant, un treball de recopilació que s'ha de posar en valor, però al final jo penso que no deixa de ser més que una recreació del passat. És com el que va a un museu, no sé, doncs, vas a un museu i doncs, mira, amb aquest got bevien els ibers i amb aquesta moneda doncs, pagaven els romans, els ibers, jo què sé, el blat. Però avui en dia ja ningú beu amb aquest got ni tu pots anar a comprar al Mercadona amb aquesta moneda. No te van a donar res. Doncs la música tradicional és una miqueta d'això, no? El concepte este de museu. Per tant, jo crec que d'una banda la importància en això, no? En crear algo nou a partir de la tradició. En segon lloc, penso que va ser important perquè diguem, no només ho va intentar fer, sinó que ho va fer. I ja diré, doncs clar, no? Clar, crear és molt fàcil. Crear, si tots podem agafar, jo m'agafo així un llenç en blanc, pinto una cara i poso el nas on està la boca on està l'orella i l'ull darrere el nombre, per exemple, no? I agafem i direu, escolta, que això jo ho ha fet abans un client en Picasso, per exemple, no? Primer, que ho van fer al tall. I segon, em direu, va, però ara explica-ho. Per tant, és interessant el que va fer al tall, perquè no només ho va fer, sinó que va demostrar que es podia fer i que funcionava. Ahí està l'interessant, no? Que es podia fer música nova també amb la nostra música tradicional, que era igual de vàlida que qualsevol altra. I en tercer lloc perquè, clar, la nostra música estava una miqueta reclosa dins d'un gueto, dins d'una reserva, i el tall la va treure i la va difondre, la va donar a conèixer al món i la va incorporar a un circuit de música internacional i popular. Per aquestes tres raons crec jo que és important el tall amb tot això de la riproposta. Per tant, què seria una riproposta? Al meu entendre, una riproposta és una fusió, però crec que és una fusió amb un valor afegit. Una fusió és utilitzar elements de diferents músiques
experimentar amb això i treure un altre producte. Però, per exemple, el jazz flamenco, sabeu que el va crear Pedro Iturralde, és un senyor basc, bueno, navarrès, Iturralde, però del nord de Navarra, un senyor basc, que va utilitzar música americana, la va fusionar amb música andalusa i va crear el jazz flamenco, que després ha tingut molta difusió i molt d'èxit. Però en aquest cas la proposta, el valor afegit que li veig jo és que hi ha un sentiment darrere, hi ha una voluntat de que una música no es trenqui, sinó que es continuï desenvolupant. I això seria la diferència fonamental que veig jo entre riproposta i solament una fusió. I ja està, i era el que volia més o menys era això, no? Mostrar la importància que crec jo que havia tingut el tall amb tot això de la riproposta. Una mica complementar el que havia fet Josep Vicent Fletxina.